Per sort, jo crec que això els neurocientífics ho expliquen com un sistema de defensa que la memòria de les coses agradables perdura molt més que de les coses desagradables. Tots tenim, en general, almenys la gent amb qui he parlat sovint d'aquestes coses, companys de promoció o altres universitaris, tots tenim molt bons records de l'etapa que hem passat a la universitat, encara que doncs aquella universitat, com avui es veurà, tenia moltes mancances en molts aspectes, aspectes de funcionament, acadèmics, polítics, però tot i així, per sort, els aspectes positius romanen i els aspectes negatius els oblidem. Això passa una mica també a la universitat d'avui, que ha millorat moltíssim respecte a la del passat. No cal pas fer referència als rànquings que cada 2x3 surten i que si els féssim anar ràpidament veuríem com les nostres universitats catalanes pugen i baixen de diferents punts d'aquests, diferents nivells d'aquests rànquings, però es troben totes en una situació que era impensable fa 10, 15, 20 anys. Ja és més complicat pensar com ha de ser la universitat del demà. Ens queixem de la d'avui, malgrat que reconeixem que s'ha avançat força, la del demà ja veurem com serà i les idees poden ser variades. No és estrany que aquest simposi es faci a l'Institut. Per un cantó, una de les societats que l'ha promogut és filial de l'Institut, però per un altre, els membres de l'Institut, en la seva majoria, som o hem estat professors universitaris. També n'hi ha doncs, investigadors, centres de recerca, de manera que el lloc és perfectament adequat. I jo crec que val la pena esmentar que segurament no haurem dit tot el que cal dir en aquesta jornada d'avui i que potser doncs, caldrà, ja sigui a través de publicacions o a través d'altres jornades, a mesura que certes coses que queden encara amagades en els arxius de la nostra universitat, de les nostres universitats, surtin a la llum. Jo em penso que donaré la paraula ràpidament al primer dels conferenciants que tenim avui, que és el professor Jaume Figueres, no tant perquè faci la seva conferència, sinó perquè faci una mica el paper d'en Jaume sobre què és, que com he dit abans no podia venir. I després ràpidament li passem la paraula a en Josep Ferrer, que són els dos que m'acompanyen a la taula, cada un dels quals que té una intervenció adient en aquest simposi. Jaume Figueres és professor de l'Autònoma, tenen el seu currículum en la carpeta que se'ls ha repartit, i bé, és un historiador i té moltes coses a dir sobre la Universitat de Catalunya d'ahir i d'avui també. Endavant. Moltes gràcies. Del qual toca de representar el seu director, que per una qüestió de salut, com ha dit el nostre president, no pot ser aquí avui entre nosaltres, com s'ha dit, el seu desig, dir que el Centre d'Història res li és aliè i que, per tant, contribueix en tot el que fa referència al coneixement de la història de Catalunya contemporània en la seva ajuda i en la seva organització. I la Societat Catalana d'Estudis Històrics, la qual va tenir la iniciativa de desenvolupar aquest simpòsim, ha trobat amb el centre una feliç combinació de col·laboració gràcies a la qual pot efectuar-se aquesta iniciativa, que sovint són publicades en el butlletí o com a llibre, atès l'interès social que significa. Sobre la universitat, en els moments actuals, com pràcticament, i més havent hagut d'estudiar una mica la bibliografia general de tots els períodes, sempre hi ha hagut una preocupació social per la universitat. Quan hi era, quan no hi era, les limitacions, els objectius, sempre hi ha hagut una preocupació social amb més o menys nivell, i fins i tot en períodes bèl·lics, com puguin ser durant la Guerra Civil o durant les Guerres Carlines, etc., hi ha hagut una preocupació perquè la universitat pogués assolir el
seus objectius, no només de dipositar-hi tradicionalment del coneixement, sinó també de recerca i de translació social. Jo voldria només, per acostar aquest expedit, portar les paraules d'una persona que es va estimar molt la universitat, va lluitar molt per ella i va ser una de les més significatives en el gran model que vam tenir de la Universitat Autònoma en els anys 30. Em refereixo a Josep Xidau, que en el cicle de conferències sobre la Universitat de Barcelona, organitzades per l'Associació Professional d'Estudiants de Dret i donades a l'Ateneu Barcelonès, em va dictar una amb el títol La Universitat Futura. I té un fragment amb el que tanco aquesta intervenció que diu el següent. Per a Catalunya i per a nosaltres, en definitiva, el problema, es refereix a l'experiència del 33 de l'Autònoma, no es reduïa a reformar la vella Universitat de Barcelona dels abusos inveterats. Era, sobretot, projectar i ordenar l'esperit del nostre poble en un òrgan de creació científica de cultura superior. I l'eficàcia del que s'ha fet resideix exactament en això, que s'ha vist que Catalunya pot tenir una universitat, que Catalunya, com a poble, posseix aquella capacitat específica que dona dret a afrontar en totes les dimensions els problemes de l'organització de la cultura creacional. D'ara endavant, vulguem o no, el problema universitari es situarà sempre al centre de les nostres preocupacions col·lectives. Ens perseguirà incessantment com un neguit col·lectiu del qual ja no ens podrem deslliurar mai més. En tots els viratges del camí històric de Catalunya hi haurà el senyal d'atenció, la bandera indicadora d'un punt essencial de la nostra existència. Enfront d'aquesta realitat no hi ha cap força ni cap dret que tinguin autèntica i radical vigència. Josep Xidau, com tota aquella generació, es va preocupar de la universitat i volia que pogués arribar a la seva alta missió. Explicar aquesta història, i ja ara vull agrair a tots els especialistes que ens acompanyen i que al llarg de la jornada d'avui dissertaran sobre les seves matèries en les quals han investigat, han publicat, i per tant la jornada d'avui serà dedicada a conèixer, a explicar, a valorar el que és aquesta bonica, tanmateix, història de la universitat en l'ahir i en l'avui. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Josep Ferrer. Josep Ferrer Llop és enginyer, ha estat rector de la Universitat Politècnica de Catalunya i és un dels impulsors del quart Congrés Universitari Català, que és del que ens parlarà. Endavant. Efectivament, gràcies en primer lloc, donar gràcies als organitzadors, a l'Institut i al Centre d'Història per donar-me aquesta oportunitat i al president, que també participa d'aquest neguit del quart Congrés Universitari Català, ja ho he insinuat, podríem dir que el quart Congrés el que pretén és completar el títol d'avui, la Universitat de Catalunya, demà. Per tant, ens preocupa el reflexionar sobre cap a on ha d'anar la universitat. I jo, unes breus paraules de presentació, dient per què el quart congrés, què hem fet fins ara i quina feina queda per fer. Per què el quart congrés? Bé, una mica ho acaba de dir en Josep Maria Figueres, doncs, que el neguit de què hem de fer amb la Universitat Catalana ha estat sempre present en el nostre país. I al llarg del segle passat es va concretar d'una manera molt, molt evident amb tres congressos universitaris catalans que van tenir una gran repercussió amb les actuacions de la Mancomunitat, després a la Universitat Autònoma de la Segona República i finalment a la transició franquista. Semblava que era el moment en què de fer una nova reflexió sobre el futur de la universitat. Partim de la base de que, espero que el professor Guyol ho confirmi aquesta tarda, partim de la base de que actualment la universitat en les últimes dècades ha fet els deures pel que fa a docència i recerca. Tenim una universitat catalana homologable al nostre entorn europeu en quant a nivell i resultats en docència i recerca, però som conscients que potser la societat assolit aquests objectius, ens demana una mica més, ens demana més implicació en els problemes de la ciutadania, més interrelació amb l'entorn social i econòmic, això que s'ha vingut a dir la tercera funció de la universitat.
I, per tant, quan un assoleix uns objectius amb docència i recerca, si més no, de forma moderadament satisfactòria, a part de millorar aquests objectius, es planteja nous reptes que podríem dir és aquesta possible tercera funció, fent, diem nosaltres, de la universitat no només una institució acadèmica, sinó també que tingui un paper com a agent de desenvolupament del país. Aquest debat no és només en el nostre país. De fet, des de finals del segle passat hi ha un debat general internacional sobre com fer front amb aquesta tercera funció, perquè aquest problema es planteja també als altres països i en particular a Europa. Hi ha uns sectors que, al nostre entendre, fan una interpretació reduccionista d'aquesta tercera funció, centrant-la en els interessos del sector productiu i, per tant, doncs, interpretant que la universitat ha de fer front a aquesta tercera funció essencialment sotmetent-se a les necessitats del sector productiu i, per tant, doncs, sotmetent els seus objectius als designis de les demandes dels mercats i, per fer front amb això, adoptant esquemes emprats de les típiques empreses i entitats mercantils que tenen l'experiència en aquests camps. Altres, com nosaltres mateixos, pensem que la universitat ha de continuar mantenint el seu caràcter de servei públic i, per tant, que sense oblidar aquests deures o aquestes demandes cap al sector productiu, doncs hem de contemplar també moltes altres demandes socials que s'expressen a través de molts altres canals, no únicament els mercats, sinó demandes del tercer sector, d'entitats sense lucre, de les administracions, de la ciutadania en general, etc. Per tant, la nostra reflexió és com des del nostre país podem fer front a les demandes d'aquesta tercera funció, entesa d'aquesta manera àmplia que us acabo de dir, i per tant, doncs, remarcant el caràcter de servei públic de la universitat i, per tant, quines millores s'ha de fer en els sistemes actuals de professorat, de govern, de finançament, etc., que no signifiquin un replantejament total del model d'universitat, sinó un aprofundiment i una millora amb la línia que, insisteixo, durant les últimes dècades sembla que ha tingut aquests bons resultats. Bé, aquest és d'altra banda, amb el nostre país, coincideix amb un procés de debat sobre l'autogovern i el sobiranisme, amb la qual doncs, qualsevol iniciativa que reflexioni sobre el futur del nostre país, com volem que sigui la Catalunya del demà, doncs, és especialment escaient. I ja posats a dir, doncs, en el cas de la universitat, doncs, aquest mateix any, com segurament sortirà al llarg de la jornada, fa 300 anys de la dissolució de les universitats i, per tant, és un bon moment perquè això també ho tinguem present. Per tant, tot plegat sembla que dona el marc ideal o necessari per afrontar una nova reflexió, continuació de les que es referia el ponent anterior, en la intervenció anterior, sobre quina universitat volem. Què hem fet fins ara? Doncs fins ara, fa qüestió d'un any, ja havien hagut diferents iniciatives en aquesta direcció que no havien acabat de quallar. Fa un any va haver-hi una assemblea rememorativa de la famosa Caputxinada quan es va crear el Sindicat Democràtic d'Estudiants fa 40 anys. Va tornar a sortir el tema i aleshores vam optar per crear una plataforma que en diem Tribuna Universitària, que durant un any ha estat fent una feina prèvia de predebat sobre aquests temes. Hem organitzat 11 sessions de debat sobre aquests temes per veure fins a quin punt doncs, el país estava en condicions, tenia capacitat per afrontar de forma solvent doncs, aquests debats. La conclusió és que efectivament tenim els elements suficients per afrontar aquest debat i això ens va portar a que ara fa uns mesos plantegéssim la possibilitat de directament anar cap al quart congrés. El suport de l'Institut d'Estudis Catalans i molt especialment del seu president ha estat definitiu per fer aquest pas endavant, però també hem comptat ràpidament amb el suport de les universitats catalanes a través de la CUP, l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, i també d'altres entitats ciutadanes, amb les quals vàrem configurar aquest Consell Assessor que teniu en el full que figura
en el dossier que s'us ha repartit, doncs hem configurat un Consell Assessor on hi ha aquestes entitats representades i que estan empenyent a posar això en marxa. Finalment, el passat dia 9 de maig, per tant és del tot oportú la intervenció d'avui, vàrem ja posar a engegar el procés, vam crear els 6 àmbits de treball, que aquí s'especifiquen, la funció social, docència, recerca i transferència, professorat, govern, finançament, nomenant un responsable o portant veu de cadascun d'aquests àmbits de treball, que aquí teniu també especificats, els professors Vila, Coromines, Solà, Pla, Mir i Oroval, i vam marcar un calendari de treball que en principi ens hauria de portar a finals de novembre a poder presentar doncs, els resultats dels treballs en aquests àmbits, sense pretensions de tancar el tema, perquè naturalment 6 mesos no és un temps suficient per poder arribar a conclusions definitives, però sí com per donar un pas significatiu en aquesta reflexió i marcar les línies de treball en el futur. Què falta per fer? Doncs bé, de fet, falta fer gairebé tot, no? Falta fer, per un costat, doncs, que efectivament doncs, aquestes comissions de treball doncs, facin la seva feina i siguin capaces de, doncs, en 6 mesos, preparar ponències consistents i solvents sobre cadascun d'aquests temes, però sobretot el que ens falta fer és fer que aquest debat no es restringeixi a aquestes comissions de treball, sinó que sigui participatiu i, per tant, hem d'engrescar i hem d'involucrar en aquest debat doncs, a la comunitat universitària, a la ciutadania en general, per un costat, i per l'altra banda doncs, a les institucions, a les entitats, molt especialment doncs, als rectorats i a la pròpia Generalitat. En aquest sentit, tant tot aquest document que us hem presentat és provisional perquè, o com a mínim és tentatiu, perquè estem oberts i la nostra voluntat és de poder ampliar la participació, poder adequar els ritmes al que convingui més per assegurar aquesta tasca col·lectiva, però en qualsevol cas esperem doncs, que amb els canvis que siguin oportuns doncs, aconseguirem que tant la societat civil com les institucions doncs, col·laborin amb aquesta reflexió del quart congrés i que dintre de 6 mesos o amb una data més o menys propera doncs, puguem presentar unes primeres conclusions o uns primers resultats d'aquesta reflexió que serveixi de base per continuar més enllà treballant en la mateixa direcció. En particular, doncs, sou cridats per descomptat, vosaltres mateixos, cadascú de vosaltres i a la gent a la qual hi tingueu accés, a involucrar-vos en tant com pugueu amb aquesta reflexió, perquè ja entenem que quan més participatiu i més i aplegui més voluntats de la gent desitjosa de reflexionar sobre el futur de la universitat, seran més profitoses les conclusions o els treballs que realitzem. Res més. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, després d'aquesta inauguració oficial, per dir-ho així, passem a la primera conferència que ens donarà el professor Josep Maria Figueres sobre els estudis sobre la història de la Universitat de Catalunya. Jo crec que passarem a baix. Gràcies. Endavant. Moltes gràcies. Parlar dels estudis sobre la història de la Universitat de Catalunya és simplement esbossar la llarga trajectòria de la bibliografia que hi ha hagut. I parlar de llibres és una matèria molt àdida, molt erma, en relació a la fluidesa i agilitat que ha de tenir una conferència. Per tant, dels centenars de referències que he pogut localitzar, n'he seleccionat mig centenar, i d'aquest mig centenar els hi passaré una petita panoràmica, seguint l'ordre de les universitats, és a dir, arrencant des de l'Estudi General de Lleida, seguim per la de Cervera i passant per les noves universitats fins a la dotzena que tenim de públiques, privades i mixtes que de tot hi ha en aquests moments. Arrenquem, doncs, amb el treball de Josep Lladonosa i Pujol, Premi Pròsper de Bofodull el 1953, que publicà l'any 70 la secció històrico-arqueològica. La història sobre l'Estudi General de Lleida, del 1430 al 1524, recull la bibliografia anterior com el treball de Serra Ràfols, una universitat medieval, publicat a Madrid l'any 1931, o la Universitat de Lleida i los Franciscanos, publicat a Madrid l'any 47. Lladonosa, a la introducció,
defineix l'obra com un recull de documents inèdits, i ho és, però de les primeres 100 pàgines, dedicades a 5 capítols, edificis, règim administratiu i econòmic, didàctica universitària, estudiants i professors, són uns capítols que esdevenen un compendi reeixit de recerca aplicada a dalt nivell. Ho complementa amb valuosos índexs i amb relacions detallades, que és una introspecció a la vida acadèmica en la qual tant hi trobem, des del robatori d'una espasa d'un llaurador per part del rector, el 1512, a la substitució d'un catedràtic per absència de docència. Altres obres de Lledonosa serien l'Anecdotari de l'Estudi General de Lleida, del 1297 al 1717, publicat a Lleida per Virgili i Pagès. La Universitat de Lleida, Història i Present, publicat el 2009, és, sens dubte, el treball més reeixit per aquesta entitat. Obra de síntesi que abraça des de l'Estudium General de Lleida, del 1300 fins al 1717, fins a la projecció de l'actual universitat. Els segles de vida d'aquesta universitat esdevenen una panoràmica d'alta divulgació, atesa la prolixitat amb què es narren. Ofereix els textos, també traduïts a l'espanyol i a l'anglès, i mostra l'ahir acadèmic i el present inquiet a l'entorn del món agrari, com en una obra similar la Universitat de Tarragona ho fa d'apa del món químic. És una especialització, aquesta, el món agrari, el món químic, que esdevé garantia de futur acadèmic per la implicació social i econòmica del centre amb la seva pròpia àrea geogràfica. Els autors, Borrull, Prat, Busqueta, sintetitzen una rica bibliografia. Hi ha, doncs, un gran nombre de treballs sobre Lleida i destacaríem, entre molts, el de Busqueta i Macià, la Fundació de l'Estudi General, els reculls d'història, del professor Salvador Clademunt, Origen de les Universitats Catalanes Medievales, Estudios sobre els orígenes de les Universitats Espanyoles, i la primera Universitat de Lleida, Lliçó Magistral d'Obertura del curs acadèmic 93-94. També de Busqueta, el llibre de les Constitucions i Estatuts de l'Estudi General de Lleida, amb estudi introductori de Juan P. Mani i Matías López, publicat també per la Universitat de Lleida. D'Esteve, el Regiment Jurídico de l'Estudio General de Lleida. De Julià, l'Estudio General de Lleida a fines del segle XIV, les reformes de Martínez Lomano. I de Lledonosa, notes per una història de la recuperació de la Universitat de Lleida, del 1968 a 1992. Són, doncs, una bona colla de treballs que se projecten també amb alta divulgació, amb el treball d'Artemi Folch, amb l'opuscle sintètic, les universitats de Catalunya, el tombant del segle XVIII, i del que coneixem també la Facultat de Medicina a l'antiga Universitat de Lleida, que és publicats els dos a la Benemèrita Episodis de la Història de Rafael Dalmau. També tenim altres treballs, com l'obra recent 700 anys d'història de l'Estudi General de la Universitat de Lleida, publicat l'any 97, que és una innovadora guia didàctica, l'única que coneixem en aquest sentit de les universitats, i que s'adreça a l'adolescència. És una proposta amb llenguatge molt elaborat que esbossa els trets més rellevants de la universitat, des de la indumentària dels estudiants als plans d'estudi, per acostar el que seria la universitat en aquest món de l'adolescència. I també de Lleida se'n parla pràcticament de totes les obres de caràcter general que anirem veient al llarg d'aquesta breu exposició. Així, per exemple, les universitats de la Corona d'Aragó, ahir i avui, estudis històrics, on Lleida apareix amb el treball de Pemán Gavín, el Marco Jurídico Institucional de l'Estudio General de Lleida. Entrem en Cervera, de la que disposem d'una molt sòlida monografia de la que no ens expliquem, atès que el seu autor és entre nosaltres, Joaquim Prat. Efectivament, la Universitat de Cervera i el reformisme borbònic és obra de referència i, com diu el mateix professor Prat, el treball d'historiografia i publicisme sobre la Universitat de Cervera entre el mito i el San Benito, publicat a la Revista d'Història Moderna, precisament dedicat sobre els estudis adreçat a la universitat, han fixat més l'atenció a la universitat als escriptors que als historiadors. El mateix autor, en la seva tesi doctoral, la Universitat de Cervera en el segle XVIII, fixa les interpretacions sobre la fundació, etapes i formulacions educarrònies que hi ha hagut. Fa el repàs a la bibliografia on surt al·ludida des de la història de la Universitat de Barcelona de Baladí i Jubany a la ressenya històrico-científica i literària de la Universitat de Cervera, reeditada el 98 amb pròleg de Miquel Batllodi, i autor també de la Universitat de Catalunya a Cervera, en un llibre col·lectiu i valuós que és Aportació de la Universitat Catalana a la Ciència i la Cultura, publicat per l'Avenç el 1981.
de Casa Nova i Josep Finestra, i una molt llarga tirallonga d'especialistes que miden la tradició a l'oda contradictòria entre catalanitat i espanyolitat, com Razquin, a la tradició catalana de la Universitat de Cervera, o los estudios de filosofia de la Universitat de Cervera, i des de la primera obra de Manuel Rubio Borràs, Història de la Real i Pontificia Universitat de Cervera, que és segurament la primera gran obra amb notable aportació documental fins a l'opuscle de divulgació, altra vegada de l'Artemi Folk, de la Universitat de Cervera, Episodis de la Història. Prat té, a més, diversos treballs on articula idees que avui són de comú discussió, com el mapa d'universitats o el nombre tan crescut d'estudiants. Ho exposa a la Universitat de Cervera les reformes borbòniques de los estudios superiores de Catalunya, apareguda en l'obra citada de les universitats de la Corona d'Aragó. Pere Cuesta s'ocupa monogràficament del trasllat de la Universitat de Cervera de Barcelona i explica també la tipologia dels estudis a la Universitat de les Odes, o sigui, teologia, arts, dret i medicina, en teologia el trivium i el cotrivium, del privilegi del setembre de 1300 de Jaume II amb la fundació de la universitat, ratificat per Pere el Cerimoniós el 1336. Cuesta explica com desitjant el monarca borbònic reducir todos mis reinos de España a la uniformidad de unas mismas leyes, usos, costumbres y tribunales, gobernándose todos igualmente por las leyes de Castilla tan loables y plausibles en todo el universo. Es narra el procés de retorn amb la provisional traslació el 1837, la definitiva del 1842, després de la fugaç del any 22 al trienni, convertint Barcelona en l'únic centre universitari de Catalunya a final dels anys 60 del segle XX, amb ja la fundació de la nova Universitat Autònoma de Barcelona. L'autor exposa reunions, normatives, accions que es desenvolupen per assolir aquest objectiu d'una forma molt sintètica, com és habitual en la col·lecció. També trobarem posteriorment amb la Universitat de Barcelona aquestes al·lusions de Cervera, però ja les veurem. Fem un salt amb una universitat poc coneguda, la de Solsona, que disposem de la monografia de mossèn Serra Vilador, la Universitat Literària de Solsona, que és una història farcida d'anècdotes i de reproducció de fragments de documents relacionats des del Palau de Llobera, on hi hagué la dita Universitat Literària, fins a l'any 1717, que foren unificades per Felip V amb la de Cervera. Sobre aquest centre de Llobera seguí ensenyant filosofia i teologia, tot i que els estudiants podien anar a la de Cervera. Finalment, al març del 1821, es va suprimir la major part de convents, restaren només 8, limitant-se, tancant-se aquest de Solsona. Serra ho glosa de la útil obra de Caetano Barraquer, Los religiosos en Catalunya, i consulta, també explica, uns opuscles a la Biblioteca del Seminari de Barcelona, que diu que van ser cremats pels rojos, en terminologia pròpia, com a la Guerra Civil, i en els quals opuscles n'hi havia un que era la súplica al rei el 1665 contra la Universitat de Solsona per part de la de Barcelona, però tenint a la butlla pontifícia el privilegi va seguir. El clergue parla dels rectors, els centres, els estudis, amb un tractament molt personal en base a la documentació que aconsegueix. El col·legi fou elevat a la categoria d'universitat el 1620 i podia atorgar títols de doctor en dret, teologia, medicina, teologia i arts liberals. Podia condecorar amb els graus de batxillerat, llicenciatura, magisteri, doctorat amb el mateix rang que Salamanca, Alcalà, Sevilla o Valladolid i els altres centres de l'ordre de Sant Domènec. Les de Lleida i Perpinyà foren esborrades, mentre Solsona, en ser regida, diu Serra, pels dominics, fou preservada. Una segona obra, també especialitzada, és la Universitat Carlina Catalunya, Solsona i Sant Pere de la Portella, de Daniel Montanyà i Butxaca i Joan Pujol i Ros, que descriuen estudis, professorat, organització, aporten documentació d'aquest centre, tot remarcant la importància dels professors de Cervera. Lluís Ferran Toledano, el pedòleg, manifesta els interrogants que tenim de llibres de text, desconeguts avui, o la concepció del món que hom hi exposava. Si del 1817 al 1859 només hi ha Cervera, cal que parlem d'aquestes excepcions. El Reial Col·legi de Cirurgia del 1760 a Barcelona cedia també una segona Solsona, esclar, o les facultats de Teologia, Jurisprudència Civil, Dret Canònic, creades al Triana Liberal o Constitucional. Molt interessants són les biografies de professors que porten en aquesta obra. La Universitat de Barcelona és, sens dubte, la universitat per excel·lència de Catalunya, pel període històric que ha estat contemporàniament l'única, pel volum d'alumnes, per la influència solida, fins al final del franquisme, que la Universitat Autònoma esdevindrà la segona gran universitat a la que s'hi afegiran posteriorment les de
altres capitals, i a Barcelona la Politècnica i la Pompeu Fabra. Segurament la història de la Universitat de Barcelona, primer simpòsium 1988, constitueix una extensa i molt rellevant aportació en la que trobem una gran varietat de comunicacions, notables i sòlides. Josep Maria Bricall, el pròleg, remarca la importància de l'aplec que s'afegeix als ja treballs clàssics d'Antoni de la Torre, Ferran Soldevila, Antonio Palomeque i el llibre col·lectiu de termes al Col·legi Cidici. Indica com la història de la universitat és la història de la societat i com a partir d'aquests treballs poden estimular-se nous afanys de recerca. No és avui una historiografia pobra, com assenyala Ricardo García Cárcel, sinó desigual, on al costat de les aportacions renaixentistes de Vidal i Valenciano, ressenya històrica de la Universitat Literària de Barcelona, la tesi doctoral de Fernández Luzón, la Universitat de Barcelona en el segle XVI, etc., trobem, per tant, una enorme varietat. D'aquesta, de la de Fernández Luzón, en el pròleg, el professor Salvador Clademunt assenyala el seu mèrit. Un viatge li ha impedit estar com haguera volgut en el conjunt de professors que ens explicaran posteriorment la història de la Universitat de Catalunya. Un altre volum, Menor de Gruix i de Tom Michelani, que, esclar, és de Josep Arqué, cinc estudis històrics sobre la Universitat de Barcelona, que, com assenyala Soler Sabadís, Lluís Soler Sabadís, és una vella mostra de la vida interna de diverses facultats. Dels treballs clàssics, arrenquem amb el d'Antonio Palomeque, tres obres publicades a la dècada dels 70, El Trienio Constitucional en Barcelona i l'Estudiación de la Universitat de Segunda i Tercera Enseñanza, Los Estudios Universitarios de Catalunya bajo la reacción absolutista y el triunfo liberal hasta la reforma de Pidal, 1924-1945, la Universidad de Barcelona desde el Plan Pidal de 1845 a la Ley Moyano de 1857. Farcits de documents, dades, multitud de detalls sobre les interioritats de la universitat, amb publicitat i abundor, tot i que en presentació desigual. Contràriament, un brillant resum fet per un periodista, Josep Navarro Barra i Costa Vella, publicat en plena guerra a l'Universitat de Catalunya l'any 37, és un opuscle editat pel Comissionat de Propaganda que dirigeix Jaume Midevilles en la línia de donar a conèixer la realitat cultural catalana i com s'esveiria, com així va ser, cas de que guanyés el franquisme. Termes, Cidici i Alcolea, a la Universitat de Barcelona, Estudio Histórico Artístico. És una important aportació que es fixa especialment en la vessant arquitectònica i que marca un punt d'inflexió en els estudis especialitzats sobre la universitat. En la mateixa línia, el treball a l'IE Rogent i la Universitat de Barcelona, en el marc del 150è Universitari de la UB, on es presenta biografia, context i estudis de l'etapa de l'arquitecte. Ferran Soldevila, aleshores professor agregat i director de la biblioteca, escriu en el marc acadèmic Barcelona sense universitat i la restauració de la Universitat de Barcelona, 1714-1837. Reeditat fa poc, el 2013, amb pròlegs de Jordi Casasses i Enric Pujol i pòrtics dels rectors Didac Ramírez, per la segona edició en la que es publica el facsímil, i Pere Bosch Gimpeda, que ho fou de la primera. El treball és una mostra, remarca Casasses, de ciència, cultura i reivindicació nacional i vincula amb naturalitat l'historiografia amb el pensament polític i el compromís nacional que té Bosch Gimpeda. Després d'un resum sobre el període anterior, hi ha una molt apropiada història detallada i interpretativa de la gran ciutat castigada sense universitat i els seus esforços per obtenir-la. Tanmateix, de les obres de conjunt, la més elaborada, rigorosa i útil, sens dubte, és la Universitat de Barcelona. Els dos volums, sota la coordinació de Francisco García, Josep Maria Fullola i Jordi Casasses, i el primer volum de la qual s'ocupa de la història, de molt bon llegir, volem dir, àgil i amè. El segon, dedicat a la història dels ensenyaments, del segle XV al segle XX. És un treball de síntesi en una molt acurada edició, ben seleccionades fotografies, farcides de comentaris i d'interpretacions agudes i escaient. Esdevé, sens dubte, el treball més reeixit del conjunt i del recent sobre la UB. Pel que fa a monografies sobre la UB i per antonomàcia de la Universitat Catalana, cal destacar la gran varietat i enorme quantitat de continguts. A tall de simple exemple, podríem esmentar els congressos universitaris catalans, catalanització i autonomia de la universitat, de Miquel Puig-Reixac, de Joaquim Sales, la química a la Universitat de Barcelona, que a més de ser un molt bon resum sobre la història de la universitat i de la ciència, reuneix també conjunts de treball sobre la química, de l'any de la química. I altres obres, no volem deixar d'esmentar, la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, sintètic, documentat, il·lustrat, que situa la importància de la biblioteca en el panorama cultural actual. Sobre la biblioteca especialitzada, també esmentem de la que té la Universitat de Barcelona, el Pavelló de la República,
a la Vall d'Hebron, en el qual hi ha el treball coordinat en el llibre de Rafaela de Sil i Antoni Seguda, Espai, Art i Memòria, que hi ha un treball de Lola Adana sobre el pavelló internacional sobre aquesta biblioteca. De caràcter històric, dos treballs recents del professor Albert Balcells, la Universitat de Barcelona i el Parlament de Catalunya durant la Guerra Civil de 1936 i els Estudis Universitaris Catalans de l'any 2 a l'any 85, publicats el 2011 i 13 per l'Institut, respectivament. S'ocupen de la vicissitud i trajectòria de la institució al llarg del segle XX. També el volum 9 de la història de les institucions i del moviment cultural a Catalunya, 1900-1936, d'Alexandre Galí, és dedicat amb voluntat d'exhaustivitat i ofereix moltíssima informació també sobre els estudiants, organitzacions, publicacions, etc. De Pere Bosch i Impeda volem esmentar el capítol que hi dedica les seves memòries i també el llibre de la Universitat i Catalunya que recull diversos estudis, diversos articles, alguns publicats a la revista de l'Exili Pont Blau, amb pròleg de Serra Ràfols, que conté, per tant, treballs amb el nexe comú dels estudis universitaris i també de la seva formació com a investigació arqueològica a Catalunya i com a estudiant. Sobre la Universitat Autònoma, la primera, la republicana, disposem de la monografia homònima d'Albert Ribas, que ja en parlarem aquesta tarda, i també el treball de Jordi Madagall, que havia editat uns anys abans, Balanç de la Universitat Autònoma, així com l'article de Valentí Fiol, Record de la Universitat, publicat a Serra d'Or. Lliçons inaugurals sovint també es publiquen com i són peça important en les bibliografies per la història de la universitat, així com els discursos, a vegades, dels doctors, una descausa, esdevenen projecció de la universitat i activitat rellevant. Destacaríem només un, el d'Antoni Seguda, la lliçó inaugural del curs acadèmic 2008-9, que és la Universitat Autònoma de Barcelona, publicat també per la Universitat de Barcelona, en aquest cas, que fa una síntesi del que fou la primera universitat de si, pensada des de Catalunya, i alhora també un estat de la qüestió sobre aquest centre. L'historiador es posa síntesi d'història, gènesi i evolució d'aquella generació i explica i cita a Pere Bosch i Impeda i diu que pertanyien a una generació que sentia apassionadament un ideal català. Seguda, doncs, exposa la reivindicació llarga i sentida per una universitat catalana des dels estudis universitaris catalans del 1903 fins als anys 30. Durant la guerra hi ha iniciatives i projectes de novetat que recullen a mida la Universitat Radiada de Catalunya o la Universitat Llar de la Cultura, els dos a la revista que també va editar el Comissionat de Propaganda de la Generalitat, Nova Ibèria. De Raúl Aguilar Cestedo, el treball recent, Quan les espardenyes trepitjaven la universitat, els estudis universitaris per a obrers a la UB i a la Universitat Popular durant la Segona República i la Guerra Civil. En relació a aquesta doble universitat que existeix als anys 30, l'estatal espanyola i la catalana de la Generalitat amb el nom d'universitat, hi ha la síntesi de Josep Xidau, en aquest llibre que els comentava, 8 conferències sobre Catalunya, i també diversos opuscles, conferències en el debat que es produeix sobre la llengua, el model, etc., en el que destaquen els 3 treballs de Josep de l'Ofeu i també el d'Antoni Trias Pujol. Pel que fa a obres col·lectives, mereixen un capítol especial, cicles de conferències, com aquesta de les conferències de la Universitat de Barcelona, i que es van editar-se en edició novenal gràcies a la generositat del patrici Rafael Peixot, que comença amb una endreça, amb una simple frase: la universitat ha de ser lliure. I col·laboren eminents especialistes, Puig i Cadafal, Pisonyer, Joan Estelric, Pere Codomines, Pompeu Fabra, Serra Modet, Josep Xidau mateix. Després d'aquesta endreça del president de l'entitat acollidora, Eduard Fontsader. Aquest sintetitza el pensament col·lectiu de renovació i ho diu en la seva conferència. Xidau explica: senyors, avui no hi ha a Catalunya cap empresa més elevada, noble i temptadora que dotar el nostre esperit en plena maduresa d'una universitat. L'empresa és vostra, és de tots. Només us prego que m'hi deixeu apuntar com un soldat de rengles. Un segon volum col·lectiu és Quin futur té la universitat? 20 visions sobre la universitat a Catalunya, publicat el 2001, on demanen a rectors i consellers que en parlin. Apareixen els problemes constants que semblen irresolubles i, és clar, les opinions de Jaume Pagès, Enric Argullol, Josep Maria Bricall, Mas Collell, Josep Maria Vallès, etc., mantenen reeixides entrevistes amb els editors de l'obra amb el tema únic que és l'esdevenidor de la universitat. També, d'altra banda, en publicacions periòdiques apareixen aquestes preocupacions. De les moltes volem citar Jim Bernat,
Revista Catalana d'Història de la Medicina i de la Ciència, dedicats a la Facultat i Hospital Clínic de Catalunya, que en realitat és una autèntica història gràfica de la medicina a Catalunya. Sobre els estudiants hi ha també diverses obres que mostren problemàtica d'efectuar una protesta política. Tornen els grisos, publicat a Bellaterres, l'exposició de l'agressió policial als estudiants que protestaven pacíficament arran la visita del president Aznar a la UAP. El catedràtic Josep Maria Terricabres hi escriu: a la UAP, la policia va impedir que els grups d'alumnes es manifestessin lliurement. Els ciutadans tenen tot el dret del món d'escridassar els seus governants. El que va passar a la UAP és gravíssim, diu Terricabres, no només pels cops de porra i per les bales de goma que els policies van repartir en fúria, sinó també perquè allà va quedar en evidència que aquesta democràcia és molt fràgil. El claustre va declarar persona non grata Aznar, la policia nacional, però cap policia fou sancionat. Els antecedents bibliogràfics són diversos. Hi ha el de Manel Rubio i Borràs, l'opuscle Motines i algadades d'estudiantes en les universitats de Barcelona i Cervera, publicat l'any 1914, però segurament la monografia més rellevant és la de Josep Maria Colomer, Els estudiants de Barcelona sota el franquisme. Dos volums que són una crònica detallada de la lluita universitària contra la dictadura, que té vocació d'esdevenir una visió global, amb, per exemple, la relació d'estudiants assistents a l'Assemblea de Constitució del Sindicat Democràtic d'Estudiants de Sarrià o la relació de publicacions estudiantils. Al costat de la visió dels estudiants tenim les dels rectors, i esmentem entre moltes d'altres, Llavors de futur, 8 anys al rectorat de la Universitat de Barcelona, publicacions de l'Abadia de Montserrat, que és més que el títol, arrenca ja quan, com a estudiant, quan troba una universitat degradada i controlada i on disseccionen gairebé mig miler de pàgines una etapa crucial de canvi amb la formulació d'uns nous mecanismes de govern. Dissecciona, doncs, eleccions, activitats, posicionament de professors, estatuts, etc., amb bons apèndixs documentals i molt ben elaborada atenent la documentació que aporta. Lluís Barber va editar Converses amb Fabián Estapé, gravacions per a una biografia, on també es posa la història viscuda per l'economista com a professor i rector, i assenyalen també les memòries del mateix rector de tots colors. Caldria esmentar les biografies, i a tall d'exemple esmentem de Francisco García Alonso, com remarca Jaume Clavet, d'un rector singular, Pere Bosch Inquieta, una molt bona, extensa visió que s'ocupa de qui fou un dels personatges més rellevants d'aquesta universitat. Capítol especial, Madrid, la repressió franquista, de les quals ja ens en parlarà Jaume Clavet Miranda, que va editar en català amb el títol La repressió franquista a la Universitat de Catalana i amb el títol El atroz desmoche, la destrucció de la Universitat Espanyola per el franquismo, a crítica en espanyol. El primer és un resum de la tesi doctoral, molt ben estructurat, on es posa els principals trets de la desfeta que produí el franquisme a la Universitat Catalana, on s'odiava el catalanisme i el sentit crític, i per tant s'havia de dur a la calle el professorat, al marge dels seus mèrits científics i acadèmics. En el segon treball, amb pròleg de Josep Fontana, es deu una visió detallada, rigorosa i aprofundida del que significa el franquisme en la universitat, que transformà, segons el seu model, de fidelitat, obediència i silenci. L'obra de Clavet és un model d'estudi específic sobre la universitat en un període difícil per tota la societat i on no hi havia cap possibilitat d'exposar la crítica a les prohibicions. El podrem tenir parlant entre nosaltres més tard. Sobre la Universitat Autònoma de Barcelona tenim una gran quantitat de materials, com de la Universitat de Barcelona, i que tanmateix generen dificultats de preservació, tant se val que siguin digitals com en paper. Tenim des de la guia de la Universitat Autònoma de Barcelona de l'any 80 al 81, recerca a la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 88, els estatuts del 85, són alguns dels molts i molts treballs que edita la universitat, en aquest cas la UAP, i que són de difícil preservació. Sí que podem conservar el que són materials en format de llibre. Comencem amb el treball de qui fos rector dels primers moments, Federico Dina Martorell, Notes històriques de la Universitat Autònoma, en pròleg del rector Carles Solà. Udina, rector dels primers moments d'una universitat que recupera malament el nom d'una institució anterior sense tenir cap lligam en ple franquisme i tanmateix professors i estudiants i personal malden per fer un hort al passat. Exposa molt fredament els avatars de la universitat i aporta un molt bon extens i útil apèndix documental, fotografies i obra de simple recopilació, tot i que falta la història de la gestió completa, des del moviment estudiantil fins a les interioritats, atès que la documentació, tot i ser útil, és molt freda, evolució del nombre d'alumnes, decrets del BOE, etc. Un llibre singular és el coordinat per Martí Boada i Roser Maneja, que és el patrimoni socioambiental del campus de l'Autònoma, amb la participació d'una vintena d'especialistes que exposen la vida animal i vegetal del campus de l'Autònoma amb vistoses imatges, dades de tot tipus i un aprofundiment que el converteixen segurament en l'espai acotat amb uns pocs milers de metres més ben estudiat de Catalunya des del punt de vista naturalista de la flora i la fauna, de la que també ens en mostren l'evolució.
Tornant a la història, Joan Baptista Culla edita un llibre en el que hi ha ordenat per rectors, cada apartat és un rector, que fa un escrit, la història gràfica de la Universitat Autònoma. Efectivament, aquesta compilació d'imatges vol ser una antologia del creixement i la vida dels centres. Finalment, la UAP, com espai viscut, el relat de la gent gran, acuda de Mercè Pérez Salanova, és un plec de textos editat en llibre i en CD que recullen les experiències personals des dels inicis de l'Autònoma amb la construcció del campus i les persones que van ser expropiades fins al món del treball, l'estudi, la docència i la visió de l'espai geogràfic. Obra singular que dona veu als protagonistes. Seguim amb la Universitat Pompeu Fabra, la de Girona, Rovira i Virgili, Politècnica, i per mort del temps ens ho saltem, només esmentaré els títols de Daniel Venteo, la Universitat Pompeu Fabra, de Marc Perpanyer, la Pompeu Fabra, construcció d'una universitat en la que fem uns comentaris, i voldria esmentar les memòries d'Enric Argullol, els anys de rector, que és un dels pocs rectors, com Udina, Badia o Estapé, que expliquen el seu pas crucial. Les noves universitats han editat volums, tant a Girona com a Tarragona i Lleida, en el qual recuperen la història dels seus estudis medievals, aporten a la història sovint amb llibres que volen ser l'apedador. Així ho han fet Xavier Torres i Salomó Marquès, entre molts d'altres, com Carles Cortada, etc., a la Universitat de Girona, Història, Arquitectura i Patrimoni, al costat d'una àmplia bibliografia en la que hi ha des de Jaume Sobrequés, els estudis universitaris de Girona, Albert Rossic, Joan Busqueta, Salomó Marquès citat, Torruella, etc. De Tarragona hi ha una obra clàssica, que és Ángel de Larco, l'antiga Universitat de Tarragona, que és una recopilació, col·lecta o silba, com els hi plaïa l'avió de Dido, de documents, notes i dades sobre la fundació i organització de la primigènia universitat, amb especial indicació d'estatuts, catàlegs de doctors i documents de tot tipus. En la prosa, i la cita penso que els hi plaudà, en la prosa típica de l'època, diu arran la mort de la universitat a principis del 18. Poder ser que d'acter fa referència al canvi que tindrà absolut la Universitat de Catalunya en aquell moment. Poder ser que d'acter de venganza, la medida, diu Ángel de Larco, no tiene justificació, pues la refundició de totes elles en la de Cervera impidió a la classe media l'accés a les aules perquè la vida escolar se hacía costosíssima en aquella ciutat i con ello disminuyó sensiblemente el número de doctos. Bien es verdad y justo es consignarlo que si se exceptúan las universidades de Barcelona y Lérida, las demás de Cataluña arrastraban una vida misérrima que había anulado casi por entero su actuación. Y aunque no deja de ser cierto, como lo consignó Felipe V en la cédula o real decreto de supresión, que la multiplicidad de universidades había acarreado una verdadera plétora de sabios inútiles con perjuicio de las artes, la industria y el comercio, ramas estas de la general cultura que había de menester mayor apoyo en una región como Cataluña, en podio siempre de las artes industriales y del comercio marítimo. Hubiera, sin embargo, tenido verdadera satisfacción este fundamento del real mandato si al suprimirse las universidades se hubiesen creado escuelas de bellas artes, industriales y de comercio que compensaran la falta de centros universitarios y encauzaran la enseñanza por el camino apropiado a los intereses catalanes. No se hizo esto por Felipe V y la crítica imparcial no puede hallar justificación a un acto de represalia que cercenó despiadadamente la vida intelectual de Catalunya. La segona obra d'aquesta universitat és dedicada per Enric Oliver, Prats Batet i Antoni González a la història dels estudis universitaris i, com el treball d'Antoni González, la Universitat Rovira i Virgili, se suma amb el de la Universitat Politècnica, que esmentaríem dos treballs. El de Lluís Permanyer sobre l'espai físic, que és un dels pocs treballs que mostra com si fos per història del paisatge a l'evolució, i el que coordina Lourdes Plans, l'Escola Industrial de Terrassa, 100 anys de vida universitària. Tenim també el testimoniatge de molts professors, de Jordi Llobet, adeu a l'universitat, de Fernández Buey, per una universitat democràtica, etc. Són també aportacions importants que mostren des de la seva particular visió cadascun d'ells aquests aspectes. Obres de conjunt, també hi ha les institucionals, com Catalunya i les seves universitats, una obra molt ben editada, amb imatges seleccionades, sota la direcció d'Andreu Mas Collell. I acabem amb uns mots de Pòrtic que Bosch i Impera elogia el sentit del deure en el llibre citat de Sol de Vila i que el podem tenir fàcilment gràcies al facsímil. Diu
Borja i Peda. Catalunya ha de, com fa un segle, és idealista i romàntica, un poble de treballadors, de comerciants i de menestrals, i que sap sacrificar-se per l'ideal i que enmig de la lluita no oblida les finalitats transcendentals. Quan els avions enemics ens amenacen de destrucció, nosaltres seguim construint. A la mort oposem la renovació. Enmig de la revolució i de la guerra, la universitat ha seguit el seu camí, preparant el demà. Nosaltres no interrompem la vida de la cultura. Navigade necesse, vivede non necesse. Preparem elements de treball per a les generacions que venen. Si ens els destrueixen, els nostres fills sabran que llurs pares, ni enmig de la lluita més cruel, renunciaren a llurs ideals. També fa un segle, els catalans, malgrat tot, enmig de l'opressió, enmig de la guerra, lluitaren per la universitat i l'obtingueren. Nosaltres també aconseguirem el seu salvament i el del seu esperit. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció.